Mira, ens hem trobat aquí a la planta de compostatge, la de la Mancomunitat, hi ha hagut una pujada de preus bestial. Si estàvem pagant 60 euros la tonelada de palmera, ara estem pagant 150. Reivindicacions, home, no es pot fer, avisar als autònoms de la nit al dia, sinó que tenim una sèrie de manteniments, que ja el preu està inclòs, i ara tenim manteniments que potser és millor potser no fer-los, perquè ens han pujat les quotes un munt. Però és que ja arriba un moment que el tema dels calés ens comença a molestar menys. Ens molesta molt que ningú hagi volgut parlar amb nosaltres, de la Mancomunitat, i després un greuge que està temps que estem denunciant, que és que ja la gent comença a tirar del sector, que sapiguem no, esperem que no, però d'aquests que pirates que no paguen impostos o que fa la feina d'estranguis, bueno, hem vist allà a Sitges, a Terramar, tot ple de camionets com els nostres, punt buidat i ja està. I una cosa que ens fa més por és que tothom vagis a córrer pel Mas de l'Artís o pel Montgròs i et trobis allà massa forestal pel terra, vull dir, restes vegetals, que és, de cara a l'estiu, això és una bomba incendiària. Vull dir que això també, i no és una cosa només nostra, que és el tema dels calés, vull dir que és una cosa de medi ambient, de neteja, llavors sí que és un cost, un sobrecost per l'administració pública. Fa un any que vam tenir uns problemes amb els temes, que demanàvem que els horaris fossin més amples per poder buidar a ple estiu, i ens van dir, sí, farem una reunió, i jo encara estic esperant. I ens vam estar mossegant per Twitter, per xarxes, però no hem tingut mai cap reunió, i ara que ho hem estat demanant pels mitjans de comunicació, i ningú respira. I és el que ens està sorprenent molt. La feina d'un polític és intentar trobar una solució amb algun problema, tenim un greuge. Què han aconseguit? Mira, l'únic positiu, que tinguem estatuts i que ens estem constituint com a gremi de jardiners del Garraf, una fita històrica. Correcte, a veure si podem almenys seure i parlar i després acabar de parlar de coses, acusacions que ens estan fent de que la culpa sembla que és nostra, que si es fan malbé les màquines, que nosaltres tirem pedres, que tirem coses i la màquina es fa malbé. Quan la recollida de la brossa orgànica és a través, és de tota la comarca, on sigui, i evidentment la gent no tira només els geranis de la brossa orgànica, llavors és quan es tiren pedres, pals d'escombra, de ferros, i llavors aquí s'aboca tot i es tanquen potser les màquines. Hi ha falses acusacions que ens molesten i és parlar-ho tot una mica, que parlant la gent s'entén. Sí, hem muntat el gremi de jardiners del Garraf, a part que ens hem organitzat per sectorials, evidentment, que si hem de parlar de coses de Vilanova no molestarem a la resta, o sigui, sí que els informarem, però ja tenim els estatuts fets i Constitució, vull dir que això és magnífic, vull dir que és el més positiu que hi ha de tot plegat. No, tot just comencem, ara mateix comencem, vull dir que tenim una sèrie de reivindicacions, vull dir que aquest és un cop d'atenció de, ei, estem aquí, estem units, i esperant que algú ens respongui. Però, clar, quan ens trobem és quan van sortint més idees i a vegades també ens hem de frenar una mica perquè, clar, els ànims estan una mica decaiguts i, evidentment, no estem gaire contents de com ho han tractat el tema, com ens han informat, i que molesta bastant. Un exemple, ens posen les factures, ens envien un codi per poder-la descarregar, o sigui, un merder per poder pagar, no és gens fàcil, i en canvi per dins que ens pugen les tarifes, aquí, no?, enganxadet allà amb un paperet, vull dir que la gent estem una mica enfadats.